Anem a fer la presentació del projecte econòmic de Sí al futur. Potser mai com en aquestes eleccions els socis del Barça tenen tan present el factor econòmic a l'hora de dipositar la papereta a l'urna. Bé, d'això va aquesta presentació d'avui, perquè aquest és l'interès de Sí al futur. I aquest és l'interès d'algú que, com que s'hi ha dedicat professionalment des de fa molts anys, sap què es porta entre mans. El nostre candidat a la presidència del Barça, Víctor Font. Per primera vegada tenim una situació en la que, més enllà del fitxatge, hem de posar per davant, tenim recursos o com disposarem de recursos per fer un fitxatge, sense això impossible. L'any que venem Neymar, que acabem fent, si no recordo malament, Marc, 13 milions de benefici, després d'una plusvàlua de més de 100 milions per la venda de Neymar, marca el començament d'un canvi que no se'ns ha explicat. És a dir, de sobte, el Barça, com diu el Marc, ha de vendre actius, ha de vendre jugadors per quadrar els números. I això en un club guanyador que vol ser líder a nivell mundial és un drama. El nostre pla econòmic consta de dos grans pilars, i això ho expliquem a totes les entrevistes. Un és el pla de xoc. Tenim el tren a 200 km per hora contra la paret, risc de concurs de creditors, risc de fallida econòmica i, per tant, pla de xoc imprescindible pla de xoc. És per això que nosaltres diem no es pot arribar a governar el club, guanyar unes eleccions i després posar-nos a treballar, i ja ens posarem a treballar quan guanyem les eleccions. O has treballat i has fet els deures abans de les eleccions, o el tren va contra la paret. Tenim un pla de govern pels primers 100 dies que incorpora aquest pla de xoc, i després en parlarem, entre el que hi ha també fer l'auditoria de l'Espai Barça, i després el pla de negoci que des del primer dia s'ha d'implantar, s'ha d'impulsar per assegurar que podem ser sostenibles, que podem mantenir el model de propietat i, en tercer lloc, que continuem sent competitius. Hi ha dues fonts d'ingressos addicionals que ens podrien ajudar a eixugar aquests 100 milions. Un és el que estava explicant, renegociar el tema de Barça Corporate i treure més diners, perquè el que no volem fer és malvendre actius i que al curt termini ens perjudiqui el potencial a mig-llarg termini, i l'altre és la venda de jugadors. Si venem jugadors abans del 30 de juny, doncs, lògicament, aquelles plusvàlues també van a eixugar el compte de resultats d'aquest any, que no és la nostra prioritat, perquè el pla que us explicarem és que volem tornar a ser un club no venedor, que això no se'ns ha explicat, però el Barça s'ha convertit en un club venedor avui en dia. El pressupost assumeix una plusvàlua aquest any per venda de jugadors de 80 milions. Si no assumíssim això, aquestes pèrdues podrien incrementar-se. A finals de temporada ens arriba entre 400 i 500 milions que els bancs esperen que el Barça els hi retorni. No tindrem aquests diners, no els tindrem. I, per tant, o tenim al capdavant del club el dia 25 un equip solvent, amb experiència contrastada, amb credibilitat, que pugui anar als bancs i renegociar aquest deute, o si no tindrem un problema. Jo crec que això és bastant il·lustratiu del que hem vingut treballant aquests anys, aquests temps de projecte. A l'esquerra teniu les fonts de negoci tradicionals d'un club com el Barça. El Barça ha anat creixent, però sobretot generant ingressos en totes aquestes línies que veieu aquí. Els drets de televisió, els patrocinis, les botigues, els amistosos, les gires, les escoles, el ticketing, etc. Això ha sigut el que era el Barça fins ara. Per què diem que per construir el futur es necessiten noves idees, nous lideratges, que fent el que vam fer fa 15 anys no reinventarem el club i no ens en sortirem? Doncs perquè, com veieu, el potencial de creixement del que ha estat el negoci tradicional del Barça és un potencial molt minso, en general. L'única part de creixement important que hi ha és estadi i amb un inconvenient, que no podem apretar el botó avui i fer que aquest creixement sigui una realitat. Abans hem de fer que l'Espai Barça sigui una realitat. És la segona part que, de nou, és on necessites
assegurar que portem el club al segle XXI. Hi ha dos grans apostes dins del nostre pla de creixement per generar ingressos i per generar negoci. Un és el tema dels continguts. I aquí el Barça, en els darrers mesos, malauradament en els darrers mesos i no en els darrers anys, ha plantat les llavors amb tot el tema de Barça Studios, Barça TV Plus, etc. Però això és molt incipient i necessites tenir els millors coneixements i les millors persones i els millors socis estratègics per fer-ho realitat. Això de dir que el Barça pot ser el nou Disney és veritat, però això no és fer així i passa. De nou, el paper ho aguanta tot, traduir el paper en resultats és el que costa. La segona part és merchandising, perquè jo crec que tots en som conscients de que la pandèmia ens ha fet veure que models de comercialització basats en la tecnologia, en l'e-commerce, han crescut i estan creixent de forma exponencial. Això és el que nosaltres també hem d'aprofitar per poder arribar a milions de seguidors arreu del món. I després tenim una tercera pota on hi ha no només el tema de jocs per poder arribar a noves generacions, etc., sinó també l'àrea d'innovació, perquè tenim claríssim que el Barça ha de continuar invertint en innovació per estar al capdavant de la indústria del futbol o de la indústria de l'esport en general. Aquí no es tracta de vendre més i de ser el número 1 amb ingressos. A mi això em preocupa relativament poc. A mi el que em preocupa és generar recursos, excedents, beneficis, per poder-los reinvertir en el Barça, per poder protegir el model de propietat, perquè no haguem de ser salvats per institucions financeres o per inversors rics, sinó que els socis i les sòcies continuem sent els propietaris i seguir competint. I que puguem fer tot això sense la necessitat de cada any en el nostre pressupost posar una quantitat gran de venda de jugadors. El pla que tenim, que és un pla ambiciós però molt realista, ens permetria, després de sortir de l'atzucac econòmic els propers 12-18 mesos, retornar al creixement i a la generació de beneficis i al final del mandat arribar a unes xifres com les que veieu aquí. El que passa que ara em toca a mi dir-te allò de el paper ho aguanta tot. Quins serien els factors claus que assegurarien aquest èxit que tu creus que el Barça pot assolir? Haver dedicat temps, i això és temps, a identificar possibles socis estratègics, com deien els meus companys de Junta que han estat aquí a l'escenari, socis estratègics que ens permetin fer que aquest pla sigui una realitat. I això és el que hem fet. Hem parlat amb empreses internacionals en cadascuna de les àrees estratègiques rellevants pel club i hem intentat entendre si estarien disposades a ser companys de viatge. I sabem que sí, i hem discutit ja en quins termes, de quina manera. Per tant, això ens dona una perspectiva boníssima per entendre quina és la realitat. La nostra voluntat és construir sobre el que ja existeix i els treballadors que hi ha ara en el club han d'entendre que els ajudarem i els complementarem, perquè hi ha molt talent a dins de casa i hem de construir sobre el que ja existeix. I a part d'això, hem d'assegurar que tenim molt clares quines són les regles del joc que ens faran possible que aquest pla sigui una realitat. Hi ha moltes altres empreses que al voltant del Barça generen negoci. Els intermediaris. Intermediaris que es posen entre el consumidor final i el club i tot el que genera el club. Això ho hem d'eliminar. Hem de treure intermediaris i anar directament al fan, a l'aficionat, al barcelonista que vulgui comprar productes i serveis del Barça. El nostre compromís és el d'intentar impulsar l'espai Barça de la forma més urgent possible. Com que no coneixem la realitat, malauradament, tot i ser socis i sòcies del club, com a part del nostre pla de govern dels primers 100 dies, tenim fer l'auditoria de tota la feina que s'ha fet al voltant de l'espai Barça, per entendre el projecte arquitectònic, per entendre el detall del preacord que s'ha arribat amb Goldman Sachs. Això és el que ens agradaria, si no inclús millorar-ho, que fos realitat. Eleccions el 24 de gener, posem en marxa el pla de govern pels primers 100 dies de govern, fem una auditoria del projecte, tant del pla
arquitectònic com del contracte de Goldman Sachs, com una mica el pla de negoci, tot el que envolta el projecte. Treballem en possibles modificacions, ajustos, si és que creiem que se n'ha de fer, de manera que a començaments de la propera temporada fem un exercici molt transparent i molt pedagògic a tots vosaltres, socis i sòcies, i us expliquem com podem fer un espai Barça viable, sostenible i el més urgent possible. Això ho votem en referèndum, en vot electrònic, a començaments del quart trimestre, i si tenim la sort d'haver convençut a la majoria de la massa social, posem gas a fondo i intentem tenir el Palau Blaugrana abans que el nou Camp Nou. De fet, creiem que és una urgència inclús encara més gran, i el nou Camp Nou abans de que acabi el primer o el següent mandat